El vostre cor és una bomba extremadament complexa que impulsa la circulació de la sang amb l'oxigen i tots els elements nutritius a tot el teu cos. Si deixés de batre, en pocs minuts estaries mort. Per tant, seria molt útil un sistema que garanteixi el funcionament del cor en situacions extremes. Miraculosament, aquest sistema existeix. A diferència de la resta de músculs, que necessiten un impuls del cervell per contraure's, el cor té el seu propi mecanisme d'operació. Així, a l'altura de l'aurícula dreta, hi ha un grup de cèl·lules que formen el nodo sinusal auricular, que té la capacitat d'autoestimular-se i generar automàticament un impuls elèctric que es transmet a altres cèl·lules del cor. El nodo sinusal auricular és el marcapassos intrínsec del cor, que estableix la freqüència cardíaca normal. Pràcticament el cervell no intervé i el cor segueix bategant. Tanmateix, si el nodo sinusal auricular deixa de funcionar, el vostre cor té a la seva disposició altres dos sistemes de seguretat, el nodo atrioventricular i el sistema His-Purkinje. A més del paper principal de modular i retardar els impulsos molt ràpids, protegeix el cor de l'excés. Aquests sistemes iniciaran les seves pròpies contraccions, segons sigui necessari, cosa que permetrà que el cor continuï bategant. Tot i la seva independència, el vostre cor necessita el control i la guia del vostre cervell per afrontar els possibles reptes. Per exemple, mentre feu un esforç físic d'alta intensitat, el vostre cor ha de superar la freqüència establerta pel marcapassos independent i després tornar a la normalitat. Ho fa el sistema nerviós, mitjançant dos components: el sistema nerviós vegetatiu simpàtic, que accelera el ritme del cor, mentre que el sistema nerviós vegetatiu parasimpàtic té l'efecte contrari. I tot passa en plena harmonia, de manera que tingueu un bon cor i us mantingueu vius.